presentem a la candidata del Partit de Socialistes de Sant Quirze a l'alcaldia per les properes eleccions municipals. La companya Sílvia Peralta. Endavant, Sílvia. Primer de tot, no sabeu de veritat la il·lusió, les ganes i els ànims que em transmeteu tots i totes que esteu aquí. De veritat que per il·lusió, per ganes, us asseguro que no quedarà. I lluitarem fins al final per aconseguir l'alcaldia de Sant Quirze. Que Sant Quirze té uns grans potencials. Però sabeu quin és el millor potencial del nostre poble? Sabeu quin és el millor potencial de Sant Quirze? Vosaltres, les persones, els veïns i veïnes de Sant Quirze. Vosaltres sou el millor potencial que tenim. La gent de Sant Quirze, la nostra gent. Per això, per nosaltres, per l'agrupació socialista de Sant Quirze, és tan important que tothom qui es vulgui implicar en la vida pública ho pugui fer. Que tothom qui vulgui aportar propostes per millorar el nostre poble ho pugui fer. Que tothom qui vulgui aportar el seu valor a un projecte compartit de tots i totes ho pugui fer. Aquesta és la nostra primera proposta. Per això aquesta urna, nosaltres hi sortirem a la urna al carrer, aquesta urna ens acompanyarà en tota la campanya, en les carpes, en el porta a porta, per poder recollir les vostres propostes, els vostres suggeriments per millorar Sant Quirze. Mireu, us volem escoltar, nosaltres us volem escoltar, per fer, en definitiva, un Sant Quirze millor, del que tots i totes ens en sentim encara més orgullosos. Perquè recordeu una cosa, tots i totes som Sant Quirze. Us animo a fer-ho possible. Endavant, Sant Quirze! Come on, feel the groove and let your body move.